Començant pels bases, el Kendrick Perry, un jugador amb molt de talent, que fica moltes mans. Aquest inici de temporada està mitjançant 2 pilotes recuperades per partit, que els dona intensitat i ritme també en atac, que vol trepitjar la pintura ràpid per trobar els seus companys, sobretot els tiradors, i que li agrada tenir la pilota també en moments calents, sobretot per tirar sobre bot a llançaments de 3. L'altra base, l'Alberto Díaz, que ha fet molt bon Eurobàsquet amb el rol d'un base que pressiona la pilota, que és capaç de defensar tota la pista, ser molt agressiu, fins i tot jugar amb canvis i amb jugadors més grans, anticipar-se i recuperar pilotes, un jugador molt complet a nivell defensiu i que els porta aquesta energia i organització en atac. A la posició del 2 hi ha el Kalinowski, que és un tirador, obre el camp en situacions de contraatac, juga situacions de mà a mà per arrissar cap a la seva mà dreta o per llançar directament. El mateix passa en situacions indirectes. El Brizuela, un jugador també molt de talent, un anotador, en situacions de camp obert, molt vertical cap a cistella, capaç de llançar de 3 també, jugant al bloqueig directe o les situacions de bloqueig indirecte per generar avantatges i anar cap a l'aro per anotar, molt hàbil finalitzant amb les 2 mans i amb rang per jugar bombes o finalitzant cap a cistella. El Tyson Carter també, hi ha moments on poden jugar els dos, poden jugar junts. El Tyson Carter és un jugador que està jugant uns 13 minuts de mitjana, però que quan surt de la pista pot encadenar situacions d'anotació consecutives, que també corre el camp, que es llença a robar pilotes i que pot anotar tant de 3 com amb tirs de mitja distància. A la posició del 3, el 3 titular, el Nihat Jedovic, és el jugador exterior que està jugant més, un jugador amb experiència, que els aporta córrer el contraatac, sempre està preparat, després de puntejar un tir moltes vegades surt abans, fins i tot quan intueix que el seu equip tindrà la possessió, surt ja cap al contraatac, que els obre el camp i està llançant molt bé des de situacions de rebre i tirar, de situacions de catch and shoot, els està ajudant a obrir el camp, que juga sense pilota, que pot atacar cap a la seva mà dreta sobre la recepció i bé, que els està donant aquesta consistència també tant en atac com en defensa a l'Unicaja. I per últim també el Jonathan Barreiro, que no ha estat comptant amb gaires minuts a la Lliga CB, que és un jugador que pot jugar tant al 3 com al 4, amb físic, que corre el contraatac, que carrega el rebot ofensiu, que llença situacions de catch and shoot i penetra cap a la seva mà dreta, i aquesta seria bàsicament tota la línia exterior. En el 4, l'Ostekowski, que és un jugador que té diversos recursos en atac, que a més és actiu en defensa, que surt al show i és bo ficant mans i provoca recuperacions per al seu equip, que corre el contraatac i que pot jugar tant al 4 i al 5, un jugador que té amenaça exterior, que tira catch and shoot, que pot jugar pick and pop, però que també continua cap a cistella i és bo finalitzant a l'aro, és a dir, un perfil bastant complet ofensivament. El Will Thomas, que és un jugador amb molta experiència també, que juga en situacions de poste de baix per ell per passar i llavors, si no, finalment llançar el tir de mitja distància o anar i finalitzar cap a la seva mà esquerra i que pot obrir el camp també en situacions de catch and shoot. El Melvin Ejim, que és un jugador físic, que treballa, que corre el contraatac, que juga sense pilota i que carrega el rebot ofensiu, que també pot jugar minuts al 3. I a la posició 5, l'Augusto Lima, un jugador molt intens en defensa, que nega les situacions de rebre els grans, que és capaç de córrer el camp i de, sobretot, jugar al pick and roll, que és molt bo jugant al pick and roll i pot jugar per sobre l'aro, i el Kavish, que és un jugador també d'un perfil de jugar pick and roll, de continuar cap a la cistella, molt bo finalitzant cap a la seva mà dreta i que si juga a poste serà per finalitzar amb la seva mà dreta. Crec que en aquest cas estan treballant, gairebé tots els jugadors juguen molts minuts, però diria si no que el Nihat, pel que els aporta a nivell col·lectiu, i tot i que pot ser dubte per aquesta jornada, el Brizuela perquè pot entrar en partit i ser capaç d'anotar amb molta facilitat.